aquí al segon període el derbi que estàvem vivint ha canviat completament i... Ostres, és que crec que és més mèrit del CDT que no pas de mèrit del, del club basquetball, que avui han estat superiors. Sí, sí, bueno, han sigut millors. Han controlat molt el ritme de partit. Les alternatives estes en defensa ja me'ls esperàvem i les havíem treballat i bueno, no hem estat gens bé, però perquè ells també ho han fet molt bé. Vull dir, no és qüestió que ells ens hagin guanyat de 30 i algo perquè nosaltres estéssim malament, sinó que ells ens han fet estar malament. I és molt mèrit d'ells. Hem controlat tot el moment el partit. Sí, nosaltres no hem sabut entrar al seu nivell d'exigència física, que també s'havia parlat, i, bueno, i no hi ha res a dir, hem sigut molt superiors. Toca gestionar aquest sotrac anímic, que potser anímicament és més important a aquest sotrac que no pas a la taula classificatòria. Això s'ha de saber gestionar a partir d'ara perquè és que realment tan sols és un partit, per molt que sigui un derbi. Bueno, sí, exactament. Vull dir, també toca gestionar aquestes coses i també toca que la gent creixi, no? Perquè també tenim de ser autocrítics i molt. I bueno, el que no podem fer és que no féssim faltes als quarts, perquè no baixéssim la pilota, perquè no juguéssim físics. I bueno, tenim d'aprendre, i dependrà de nosaltres, som un equip molt jove, i dependrà dels jugadors de que assimilin aquest nivell d'exigència que té la competició. La Lliga no donarà massa descans i al cap de setmana teniu un altre duel d'aquells, doncs possiblement un dels més complicats de tota la temporada a casa, contra el quart. Sí. O sigui, jo ja ho he dit el primer dia, de que la Lliga és una Lliga molt, molt dura i molt competitiva, i clar, cada setmana és màxima exigència, no? I ara, doncs, bueno, la setmana que ve juguem contra el quart, que és un equip molt bons jugadors amb molta experiència, també amb molt talent. I bueno, el que hem de fer, més que pensar en el quart, el que hem de fer és pensar en les coses que han fet malament i que n'han fet moltes. I hem d'intentar, doncs, anar millorant una a una, no? Berni, partidàs. Realment, suposo que és complicat definir-ho d'una altra manera. El partit del CBT ha estat per a marcar. Bueno, m'ha estat molt bé. La veritat és que ens ha sortit tot molt bé. També jo crec que ells han tingut un punt de desencert moltes vegades provocat per nosaltres, però també no habitual. Han començat de totes maneres, doncs, fluixeix amb el rebot defensiu i patint el primer quart, però a partir de segon les alternatives ens han donat confiança, la segona presa amb ells ja, jo crec que els ha fet perdre ritme, també han perdut pilotes fàcils, nosaltres hem començat a trobar encert, hem començat a saber jugar sobre els seus punts febles i bueno, ens ha sortit bé, molt bé, de la segona part de recanvis, els xavals han estat molt bé per donar descans als veteranos, que són els que porten el pes a la anotació. I bueno, la veritat és que molt content, ens ha sortit tot molt bé, no? Ojalà sempre sigui així, sabem que moltes vegades no passa això, però avui ho hem de disfrutar perquè ens ha sortit així, no? El dia a dia no és fàcil per les absències, perquè el dia a dia intern no és senzill també per les limitacions econòmiques, i entenc que això encara li dona més valor a tot plegat, no? Que el teu equip rendeixi d'aquesta manera, que els de la base segueixin acumulant minuts i minuts en tot un derbi contra el Valls. Suposo que hi ha molts motius avui per sentir-se orgullós. Sí, no, sí, jo, en aquest sentit estic molt... Jo sempre he dit des del primer dia que jo estava molt content de com entrenem. El que sí que crec i segueixo creient que és que la plantilla és molt curta i que com tinguem lesions us patirem, no? Evidentment, tirar de baix a mi no em fa por i que els xavals de baix juguin no em fa gens de por, tot el contrari, però els hem d'ajudar sempre, no? Avui és un dia relativament fàcil perquè, bueno, vas guanyant bé, la gent està en confiança, veus que ells estan ficats i que no cometran errors de concentració, que a vegades el que més els passa, i han sumat molt. Però saps que a vegades això no és així i que per aquestes vegades has d'estar preparat potser amb més armes, no? A mi m'agradaria que fos així, segueixo insistint en que crec que la plantilla és curta i que patiríem molt amb una altra lesió tal com estem ara sense el Pape, no? Però això no treu que bueno, jo sóc el primer que sabeu que no tinc por a l'hora de ficar gent jove a la pista, però assumint totes les conseqüències, no? Una més, quan vens de passar per sobre el Valls i marxes cap a Castellbisbal, pots arribar a oblidar que una victòria o una derrota val igual allà. Això és important, també gestionar a partir d'ara. Sí, la veritat és que és el primer que els he dit als jugadors, bueno, els he felicitat,
que havíem parlat de diverses coses i les hem complert molt bé, el que estava apuntat a la paret s'ha complert a la perfecció, però el segon 20 ja els he dit, bueno, la vida segueix, el camp de Castellbisbal és un camp petit, un camp molt complicat, un camp amb el que costa molt jugar i que la setmana que ve serà una altra història, no? Que hem d'aprofitar pues, la confiança i l'embranzida per treballar millor i afrontar la setmana que ve perquè bueno, això no deixa de ser un partit més, no?